Què tal? Bona nit. Avui hem tingut de nou boirines en començar la jornada. Núvols baixos, però a diferència dels últims dies, a diferència sobretot d'ahir, s'han trencat i això suposa que les temperatures han pujat 2-3 graus respecte a les d'ahir. I avui volem començar el nostre espai fent una pregunta. Estem en primavera? És la pregunta. Altes. Què tal? Bona nit. Avui hem tingut de nou boirines en començar la jornada. Núvols baixos, però a diferència dels últims dies, a diferència sobretot d'ahir, les temperatures han pujat 2-3 graus respecte a les d'ahir. I avui volem començar el nostre espai fent una pregunta. Estem en primavera? És la pregunta que s'han trencat i això suposa que les temperatures... Altes. Què tal? Bona nit. Avui hem tingut de nou boirines en començar la jornada. Núvols baixos, però a diferència dels últims dies, a diferència sobretot d'ahir, amb ambient tèrbol, aquesta presència de boirines que a primera i última hora del dia, amb l'elevada humitat ambiental, acaben formant-se a Massalfassar. El mateix a la vila, al litoral de la Marina Baixa o al Coll, podem veure com ahir per la nit, només pondre's el sol, les boires feien de seguida acte de presència. A les imatges del satèl·lit Meteosat hem de fixar-nos en esta franja de núvols. Ahí tenim aquest embolsament d'aire fred a les capes altes de l'atmosfera, que ahir es va passejar per la zona sud de la península. Ha deixat el cel més ennuvolat a la meitat sud de la Comunitat Valenciana i fins i tot ahir tenim els núvols que a migdia han donat algun ruixat, en principi de caràcter dèbil, en poblacions com Petrer, en alguna zona pròxima a Orihuela. S'han comentat que havien caigut algunes gotetes i la pluja més important han sigut esvora 8,5 litres, 9 litres que han caigut a Torrevieja. És l'única imatge que es poden mostrar de la precipitació, perquè en altres zones del sud de la comunitat han caigut, però ha sigut apenes 4 gotes mal comptades. Pel que fa a les temperatures mínimes, ha gelat de forma puntual en les zones de l'interior nord de Castelló. A Vilafranca han tingut un grau negatiu, també a Vistabella. A partir d'ahir se n'anem a un grau positiu d'Ademús, i els 4 que han tingut en Taguas, a Morella, o els 2 que hem tingut al Toro. A les zones més centrals de la comunitat, temperatures al voltant de 5-6 graus. També les temperatures han pujat en les zones del nord i interior d'Alacant, quedant d'entre 5 i 9 graus, en les zones centrals de la comunitat i sobretot en zones de litoral. De nou, un dia més, les temperatures no han baixat, per exemple, dels 12 graus a Castelló, dels 13 a València, dels 11 a la ciutat d'Alacant. I aquesta pròxima nit no s'esperen massa canvis en les temperatures. En l'ampliació, en el canal visible, detectem eixes boires de bon matí eren abundants, presents a tot el litoral de Castelló, de València, a les zones de més al nord d'Alacant. Conforme calfava el sol, anaven trencant-se eixes boires, ahir podem veure com ha lluit el sol a bona part de Castelló i de València, en presència d'alguns núvols al litoral, i ahir tenim eixos núvols que deixaven eixes precipitacions al litoral sud d'Alacant. Les boires també molt denses i persistents a tota la vall de l'Ebre, a la del Duero, fins i tot a la del Tajo. Ha sigut un dia molt boirós a tota la península ibèrica. Farem un repàs fotogràfic per veure l'eixida del sol entre boires, entre núvols, a Xàbia, mirant cap a la mar. La segona imatge, també a Xàbia, ens porta mirant cap al Montgó. Este matí, el cel de Montgó carregat de núvols i esta vesprada han acabat dissipant-se. A Bocairent es comentaven que les boirines eren els protagonistes de primera hora del matí. Vista general de la població, s'ha quedat en les zones més fondes i després ha acabat dissipant-se, però no del tot. El dia ha quedat molt tèrbol. A l'Olleria, el dia començava també amb boires, dient que semblava que no estava el Benicadell, però després, per fi, a partir de migdia, s'han trencat un poc les boires, els núvols. El mateix passava a Benicàssim, que el dia començava amb presència d'alguns núvols, però ja s'intuïa darrere el sol, a la ciutat de València. Nacho es comentava que feia molt bon matí per a córrer pel riu. Imatge de Cocentaina, de Sant Melès en Flors, o del Romer, a la zona de la Ribera, a Real concretament. Les temperatures màximes s'han recuperat de la baixada d'ahir. No encara trobem valors al voltant de 13-14 graus a les zones més interiors d'Alacant, a les zones de muntanya d'Alacant, al voltant dels 13 graus hem tingut al Coll, a Banyeres, també a les zones del sud de València, a la zona de la Font de la Figuera, de Fontanars, temperatures de 13-14 graus, a les zones més interiors i nord de València, interior de Castelló, temperatures entre 11 graus de Vilafranca i fredes,
al voltant de 13 graus hem tingut a Vistabella, i a la resta de temperatures entre els 15 i els 18, o 19 graus, que és la temperatura més alta d'avui que l'han registrada a la ciutat de Castelló. Un repàs a través de les nostres finestres es mostra com a la ciutat de València, tot el dia començar gris, ennuvolat, boirós, la temperatura mínima fruit d'aixòs núvols ha quedat en 13 graus, la màxima ha pogut pujar fins als 18 graus, un parell de graus més alta que la d'ahir. A Bétera, també a migdia, el cel lliure de núvols, 18 graus de temperatura, molt bona hora al centre del dia. A Llaurí, imatges que s'enviava Vicenç Sabater, com pràcticament tots els dies, amb vent tèrbol i una temperatura màxima de les més altes d'avui a la Comunitat Valenciana, de 19 graus. I acabem més al sud de la Comunitat Valenciana, a la Vall d'Albaida, a Llelo de Malferit, on els companys de Comarcal Televisió ens enviaven aquestes imatges d'un dia que ha sigut molt suau, tant en temperatures mínimes com en temperatures màximes. I pel que fa a la previsió, tenim algun xicotet canvi a la vista, però per comentar alguna cosa, perquè canvis n'hi ha ben pocs. Podem veure el mapa de superfície, es mostra l'anticicló situat a la zona de l'Atlàntic, com a molt destacar esta franja de núvols, este front associat a una borrasca situada a la zona sud d'Escandinàvia, la cua d'eixe front demà afectarà sobretot la part del nord, del nord-oest de la península, deixant alguns ruixats de caràcter dèbil, i a partir de la vesprada fins i tot podria afectar la zona nord de la Comunitat Valenciana portant alguns núvols, però serà molt difícil que doni precipitacions. Els vents seran de tramuntana o de mestral al nord de la península i podria fer una miqueta de vent de ponent a la Comunitat Valenciana. Pel que fa a les temperatures, tampoc massa canvis. El mapa de 1.500 metres d'altura es mostra l'isoterma de 5 graus, afectant des del centre cap al litoral mediterrani, i ahí tenim, ahí estaria el front de núvols que portarà temperatures un poc més baixes a la zona de Galícia i a la zona del Cantàbric. Amb aquestes condicions, demà, aquest front de núvols anirà deixant precipitacions conforme avance des del nord-oest cap a la zona centre de la península, precipitacions en principi que seran de caràcter dèbil. Les temperatures han tendència a baixar. Així, al litoral mediterrani, començarem el dia amb boires, es trencaran a migdia i després, a última hora del dia, augmentaran els núvols a les zones del nord-oest. Temperatures entre els 10 i els 19 graus. Així, a la Comunitat Valenciana, cal esperar aquesta pròxima nit, que torni a formar-se boirines, algunes boires més denses en les zones de litoral o les zones més fondes del centre de la comunitat. Una miqueta de vent del sud-oest ho farà a les zones de més al sud, però en conjunt unes temperatures que no patiran massa canvis. Demà dijous, un dia que començarà sense canvis en les temperatures, podria bufar un poquet de mestral a partir de migdia a les zones de més al nord, de ponent cap al centre, però sembla que el litoral d'Alacant i de Castelló considerarà bufar el vent de xaloc. De cara a la vesprada, el vent s'imposaria del sud-oest de mestral cap al nord, de lleveig a les zones de més al sud, i això farà pujar lleugerament les temperatures. No obstant, esperen temperatures màximes al voltant les més altes de 18-19 graus en zones de litoral a les comarques més centrals i temperatures entre 13 i 15 graus a les comarques de l'interior. Per tant, continuem parlant d'ambient molt suau. De cara als següents dies, divendres, esperem un dia amb alguns canvis. El cel més ennuvolat, els vents de xaloc o de llevant aportant més núvols, més humitat i fins i tot donant algun ruixat de caràcter dèbil en les zones del sud de València i a les zones de litoral i prelitoral del nord d'Alacant, amb temperatures més baixes. I de cara al cap de setmana s'acaben aquests canvis, torna l'anticiclo, torna a la bonança amb temperatures més altes a partir de dissabte, possiblement amb alguns núvols a primera hora del dia, però diumenge un dia assolellat, amb boires i temperatures més altes. I si hem començat parlant d'oratge primaveral, d'imatges de primavera, acabarem amb imatges dels Estats Units del temporal de neu que hem tingut a principi de setmana. I'm excited, that's your